Ex, que fàstic. Xxt, calla. Espero? No, tu ves passant, aniràs més ràpid. Quedem al guardarroba. Molt bé. Edu, on vas? Què? Al final voleu venir amb nosaltres? Si ens has de fer petons ens fa una mica de fàstic, oi? De què va això? De maricons. Tu ets amic del Max? L'altra marica. Oh! Oh! Ets un subnormal. Ah, torna-hi. Ah! Ah! Va, anem.